Vine, acompanya'm, atreveix-te a descobrir els grans espais d'art de València. Coneixeràs històries de l'edat mitjana, el Renaixement, el Barroc, el Romanticisme i el segle XIX al Museu de Belles Arts. Les obres de les avantguardes del segle XX i dels millors artistes contemporanis a l'IBAM i les propostes més arriscades i innovadores de l'escena internacional al Centre del Carme. Vine, acompanya'm. T'atreveixes? L'IBAM, l'Institut Valencià d'Art Modern, va obrir les seues portes el 1989 en aquest edifici del carrer Guillem de Castro, molt a prop del llit antic del Túria. Un edifici de nova planta, obra dels arquitectes valencians Emilio Jiménez i Carlos Salvadores, que ocupa una superfície de més de 18.000 metres quadrats i allotja 8 galeries destinades a exposicions permanents i temporals. La façana, austera, es complementa amb una esplanada d'accés on s'instal·len reclams de les exposicions. Hi destaquen el vestíbul i l'escala central. L'IBAM compta amb 2 espais. El Centre Julio González, que presenta els fons del museu i altres mostres de caràcter temporal, i la Sala de la Muralla, ubicada al soterrani, que conserva restes de l'antiga fortificació medieval de la ciutat. 5 anys abans que fora inaugurat, l'IBAM va començar a formar la seva col·lecció. Una col·lecció basada en criteris de qualitat i de significació històrica. Una col·lecció que tenia en compte la planificació de l'edifici i la política d'exposicions per tal de constituir un tot coherent que permetera, a més, establir intercanvis amb altres museus d'arreu del món. Segons Tomàs Llorens, el primer director, l'objectiu era posar l'art contemporani a l'abast dels valencians, prenent les primeres dècades del segle XX com a punt de referència. Per això, el nucli fundacional de la col·lecció són els rellevants conjunts d'obres de Julio González, el pare de l'escultura en ferro, i d'Ignacio Pinazo, un pintor poc reivindicat aleshores. 2 artistes fonamentals en l'inici de la modernitat que hi tenen dedicat un espai de manera permanent. Julio González, a més, dona nom a la seu de l'IBAM i converteix aquest centre en un referent internacional.